Hola, molt bona nit. Durant molts anys, els expedients oberts pel Ministeri de Defensa espanyol sobre els fenòmens ovnis, els objectes voladors no identificats, han estat declarats secrets. El 1992, alguns d'aquests expedients van començar a obrir-se en un cas únic a Europa i ara està a punt d'acabar el procés de desclassificació dels expedients ovni. És la fi del secret militar sobre aquests fenòmens. Avui, 30 Minuts parla d'algunes de les últimes observacions d'objectes no identificats sobre els cels de la Manxa, de Mallorca o de Catalunya. I he obtingut el testimoni de persones que diuen haver estat víctimes d'una abducció i haver tingut contactes amb extraterrestres. El reportatge intenta desvelar què hi ha de cert en aquests fenòmens i conté entrevistes amb el Premi Nobel de Física Steven Weinberg o el científic Joan Oró. Les seves observacions ens ajudaran a obtenir pistes sobre si estem sols a l'univers o si vivim acompanyats. Ara és una bolla. A Viniali, un poble de l'interior de Mallorca, Joan i Mercedes intenten gravar amb la seva càmera de vídeo un objecte lluminós, quiet, suspès en l'aire que veuen damunt d'un camp de la seva finca. Jo, en principi, no crec en aquestes històries. Ni crec en marcianitos, ni crec en extraterrestres, o sí que... I, pues, vàrem veure un llum enorme i no sabíem què era, el vàrem estar mirant, pues, bastant estona, de més dues hores, el vàrem tenir aquí damunt, i no sabíem què era. I, com que no sabíem què era, pues, mos n'anàrem a la mig del camp, a veure si el veiem de prop, i vàrem veure que era una nave enorme. Vam anar, es va llamar l'atenció per l'abdominar i què feia. Era més potent que el sol i en canvi ho podies mirar. Està canviant completament. Ara té un per avall, està tirant com... Ara s'ha anat, ara torna. A la imatge l'objecte apareix falsament rodó pel desenfocament de les llums. I el zoom fa que sembli que es mou quan en realitat està quiet. Vam anar allà al mig, estava aturat, no se movia, i amb això vam venir uns llumets, petits, no és que fossin petits, però de vora ell eren petits, i varen entrar en el llum gros, i quan varen entrar aquest petit ons en el llum gros, pues va desaparèixer, o bueno, va desaparèixer, se'n va anar a una velocitat tremenda, una velocitat de pensament. Finalment, l'objecte es pot enfocar. Potser s'ha agafat que està de baix així. La imatge permet identificar una estructura material. Al final, en Joan pel visor i Mercedes mirant, veuen el mateix objecte. Un plat, vist pla, que a l'esquerra té com una cúpula de vidre i a la banda dreta pues, tenia la quilla d'un barc. Jo no conec cap enginy militar, com dius tu, que s'aguanti dues hores sense moure-se i sense fer res nou. És un helicòpter, a més se sent i fa una escandalera i no té un llum com aquest. Voldrien que algú els pogués dir què van veure aquella nit. De moment és un ovni. Un objecte volador no identificat. I un cas ovni comença sempre amb uns testimonis d'un fet. Volvíamos de la discoteca y iba a llevarla a su casa, a mi novia, y fue cuando vimos esa luz. Y era como si algo hubiera encima del coche, o sea, algo que se había posado ahí. Encima del coche era todo luz, no se veía ya nada. O sea, no se veía en casa, no se veía nada. Era como si fuera niebla amarilla, era así como niebla. Era exactamente ahí, justamente aquí. Este es el sitio. Sí. ¿Tú esta luz la viste por delante? Sí, yo me encontraba más o menos por aquí, así ya. Entonces yo no me moví del sitio. No, era como si me hubiera quedado parado en el tiempo o algo así. No, parado en el tiempo. No me movía, o sea que... Duró sobre 15 segundos y en los 15 segundos que pasó eso yo me encontraba en el mismo sitio, solo lo único que noté fue que el reloj de mi coche había pasado 2 minutos que en el mío no había pasado. ¿Y qué es lo que viste tú? A ver, cuéntanos. Pues yo vi un resplandor muy muy grande, un azul verdoso intenso que se iluminó todo el cielo. Estaba todo oscuro. ¿Sí? Y de pronto se vio... ¿Se iluminó? Sí, se hizo de día, vamos. No hacía ruido ninguno ni nada. Y pasó, bueno, a una velocidad, desapareció en cosa de un par de segundos. O sea, digamos que en un amplio radio de aproximadamente toda la que son unos 100 kilómetros... aproximadamente. Josep Guijarro, un investigador dels fenòmens ovni, pregunta al director de Ràdio Azul, de les Pedroñeres, pels testimonis que van trucar el 27 de maig passat a aquesta emissora de la Manxa. No sé, coincide todos en esa misma hora. No había ningún tipo de ruido.
No, nada. No puede ser una explosión. Nadie habla de... El fenomen va ser observat poc més tard de les 2 de la matinada del dissabte en punts separats per un centenar de quilòmetres i per desenes de testimonis. Pues como si se hubiera hecho de día. Lo primero que se nos vino a la cabeza es que había un ovni o que había extraterrestres por aquí o había alguien raro que habían aterrizado con una nave y se bajaban unos hombres vestidos de verde y nos llevaban al otro planeta. O sea, empezamos a pensar cualquier tipo de cosas. Si no es troben explicacions racionals i ràpides al fenomen lluminós, les impressions viscudes pels testimonis generaran un nou cas ovni, en què, com sempre, es barrejaran els elements objectius del fenomen amb les aportacions subjectives dels testimonis. De control del trànsit aeri han captat també algunes vegades ecos d'origen no identificat, com la nit del 29 de novembre de 1985 a l'aeroport del Prat. Yo vi un eco como el de un avión con unas dimensiones desorbitadas y sobre todo los otros dos ecos que se movían en un principio, a unos primeros barridos del radar, se movía como un caza antes de alcanzar la velocidad supersónica, luego ya desaparecieron. La policia municipal de Terrassa havia avisat al centre de control aeri que observaven un fenomen lluminós entre Terrassa i Sabadell que havia vist molta gent i que també van poder gravar les càmeres de TV3. Des d'alguns avions, aquella nit, els pilots també van observar el fenomen. A mí me llamó la atención el informe del piloto de Iberia que decía que era una serie, una luz alargada como una granja de gallinas en el aire y en un extremo una luz anaranjada, a veces intermitente. Luego también el informe del avión postal, que esa luz se movía en zigzag. Sí, mire, para su información, hemos observado hace escasos segundos un resplandor bastante llamativo, potente, y hacía como un zigzag. Y con respecto a su posición, estaba más o menos a las 5. Esa es precisamente la posición donde yo le indicaba. Les observacions dels pilots confluïen en la posició de l'eco en pantalla. L'eco mesurava uns 9 quilòmetres, estàtic. Quan es va moure, ho va fer uns 90 quilòmetres per hora. No es coneix hores d'ara què va ser. L'11 de novembre de 1979, un vol xàrter de la companyia TAE, un caravel pilotat pel comandant Javier Lerdo de Tejada, es dirigia de Mallorca a les Canàries amb 109 turistes. Quan era encara a prop d'Eivissa, un avistament d'un ovni va canviar sobtadament les previsions de vol. Perdona, ¿está el 297? ¿Me confirma el tipo de avión que puede ser este tráfico? 297, ¿me confirma si va en su misma dirección? Afirmativo, lo tenemos cada vez más cerca. Solamente puedo ver dos luces rojas fijas, sin flashing. 297, recibida. Perdona, ¿está el 297? El tráfico este sube mucho más rápido que nosotros y se acerca cada vez más. De acuerdo, ¿desea que llamemos a algún interceptor de la defensa? Si es posible, sí, información, porque el tráfico está a menos de media milla y ahora mismo ha bajado un montón. Ha bajado, ahora debe estar unos 3.000 pies por debajo de nosotros. De acuerdo, vamos a comunicar con defensa por si se ha ganado. Adelante. Me quiero tomar tierra en Valencia. No me gusta continuar con ese tráfico que me está siguiendo. Recibido. Era la primera vegada que un avió amb el passatge havia de desviar-se de la ruta i fer un aterratge d'emergència per la presència d'un ovni. El personal de l'aeroport de Manises observava llum sobre la pista, però ni els radars civils ni els militars tenien cap eco en pantalla. De la base de Los Llanos, Albacete, va sortir un reactor de l'exèrcit de l'aire per interceptar i identificar l'ovni. Gairebé va esgotar el combustible, però cap senyal en el radar, algunes interferències a la ràdio i sempre les llums que es mantenien distants. Del cas Manises, l'exèrcit de l'aire en va fer una investigació. L'expedient va ser declarat matèria reservada i fins fa 2 anys no es va desclassificar i es va fer pública la informació recollida.
Aquesta fotografia va fer la volta al món. És del suposat ovni de Manises. Es va fer aquí, a Sóller, a Mallorca, damunt del pic de l'Ofra. Molts diaris la van publicar. La foto és discutida per alguns investigadors que consideren que no és més que una sortida de sol i el reflex en l'òptica. La va fer Pep Piment, un mecànic de Sóller que l'any 79 ja havia realitzat diverses fotografies d'ovnis. Així com a naves que sortien de dins d'això més petit. A finals dels anys 70, Pep Climent havia passat d'incrèdul a creient en els fenòmens ovni i sovint diu que tenia premonicions dels avistaments. Bueno, jo tinc una cosa que a vegades me posa, direm, com una excitació de nervis i me dona aquesta intuïció de pujar. Com una cosa que me diu pujo, me crida, la sensació que tinc. Surt a fer fotografies a la Serra de Tramuntana, pels voltants de Sóller. Els negatius de l'OVNI de Manises afirma que els hi van requisar els militars. És una zona amb un relleu, un microclima i un camp magnètic especials. Pep Climent va al peu del Puig Major, on hi ha una estació militar de radar per al control del trànsit aeri del Mediterrani. A vegades són boies de color de taronja que són com a balons. A vegades m'he trobat que les mateixes boies tenen un recorrido molt, direm, de lento, molt ràpid, i desapareixen igual que quan encenen una bombilla i s'apaga. Són unes zones que sempre s'han vist objectes, jo tinc unes teories que aquí és una zona molt bona perquè crec que hi ha una base submarina d'ovnis. El pas d'incrèdula creient en els ovnis, Pep Climent el va fer amb l'ajut de Joan Coll, que diu que ja havia tingut diverses experiències i havia elaborat la teoria de la base submarina d'ovnis. En el 77 jo no tenia ni idea que era un ovni. Baixava per aquesta carretera, d'aquí darrere, i davant a les 4 de matí se me va posar un ovni davant, just davant la moto. Era inclús vaig haver de frenar. I doncs, una boia d'uns 15 metres de diàmetre, i a dins dues altres boies que giraven de diferents colors. Vaig veure jo la boia lentament va pujar i jo no vaig saber què me va passar perquè vaig quedar mig turbat, perquè no havia dit mai una cosa així. No. Jo no era d'aquest món. Durant un any va pujar cada nit a la muntanya. Ho volia tornar a veure i saber que no s'havia tornat boig com alguna gent de Sóller li deia. Al cap d'un mes diu que li van tornar a aparèixer i que els va veure sortir del mar i viatjar pel cel. Sortien per allà, donaven la volta de tota la muntanya, molt lentament, fins que a poc tornaven i tornaven a ficar-se allà a dins. Poques persones deuen conèixer tan bé aquestes aigües com Josep Amengual. Ha sigut 3 vegades campió del món de pesca submarina. Gairebé cada dia baixa al fons del mar. Fa 30 anys que venim a pescar per aquestes costes de per aquí i no mai hem vist res. Lo que sí, d'això ja deu fer però 8 o 10 anys, escoltàvem uns sorolls dins del mar que no eren produïts per un barco ni per cap planxa, no era produït per cap, diríem, cosa coneguda. Era un soroll que se sentia cada dia que veníem per aquí i era un soroll com metàl·lic, com si fossin unes martellades que se produïssin dins del mar i no van arribar a saber mai que era això. Hi ha però qui coneix també molt bé el mar, les barques i les arts de pesca i els fenòmens estranys que alguns observen els relaciona molt més amb la feina del dia a dia. Una vegada jo estava ja dins aquí de casa meva, de vegades les 12 o les 11 i mitja de serit, o això, unes hores així, i em van telefonar a casa meva i em van dir, Miquel, davalla, que dins la mà veiem un llum molt rar, un llum que de vegades és cel, de vegades és d'un color i de vegades... I jo vaig dir, això deu ser qualcú que pesca de farol. No, em van dir, no, perquè això està dins la mà, no està damunt. I jo vaig dir, vaig aixecar d'allí, vaig davallar cap a l'esport i des de la terrassa del Nautilus allà, hi havia tota classe de gent, moltíssima gent, es va dir, per favor, que no veig que això és un senyor que pesca de farol i té el farol a dins la mà. I tothom va quedar sorprès, però ja se pensaven que era una cosa rara, com dirien, i no.
L'exèrcit de l'aire ha aixecat el secret que feia que els expedients ovni instruïts pels militars fossin considerats fins l'any 92 matèria reservada. Ara, a la Biblioteca del Quartier General de l'Aire, a Madrid, es poden consultar els documents fotocopiats dels 87 casos que s'han desclassificat. Potser a final d'any el procés haurà acabat. Amb el precedent dels Estats Units, és un cas únic a Europa. Als documents hi falten els noms dels testimonis i els dels jutges militars instructors, i s'ha revisat en la desclassificació que no hi aparegui cap dada que pugui afectar la seguretat de l'Estat. Una característica comuna de tots els expedients és que no hi figuren ovnis hostils. Aquesta, per alguns investigadors, és una raó per la qual és un tema que mai no ha preocupat gaire els militars. Aquest és el cas aquest, el de l'avió que va observar, doncs, un objecte que anava en direcció contrària. No? Sí, però este dibujo realment és una representació gràfica subjetiva, hecha por el comandante informador. No es un dibujo hecho por el piloto, así como desde el punto de vista del radar el ovni o la traza se movía, desde el punto de vista del piloto, este siempre la situaba en una dirección, yo diría que prácticamente constante. Eso es lo que me hace a mí suponer que pudo haber sido Venus. Perquè a mi em sembla que no. Segons això, a mi això era molt més alt que no pas Venus. Venus precisament estava quasi en l'horitzó. El Centre d'Estudis Interplanetaris de Barcelona, Ballester, Olmos i Joan Plana intenten aclarir un expedient no tancat. Per ells, si falten a vegades documents, no és per cap altra cosa que per la manera de funcionar del mateix exèrcit. Per altres, és per amagar els secrets. En torno al 80-95% de los informes pueden ser explicados de una manera convencional. Fundamentalmente son explicaciones de tipo astronómico. De otra parte están pues fenómenos puramente tecnológicos, aviones, globos sondas, globos estratosféricos, globos meteorológicos, que también han llevado a la confusión. Y luego tenemos pues una miscelánea de explicaciones que van desde rayos globulares hasta reentradas, missiles, etc. Sovint, el jutge militar ha tancat el cas en les conclusions, però a vegades, com en aquest cas que va passar a Canàries, el jutge apunta tot un ventall d'hipòtesi tan variat que fins i tot no exclou la possibilitat de naus extraterrestres. I aquí és on els ufòlegs estan ara més dividits. Yo creo que de todas las hipótesis, la menos mala en estos momentos es precisamente la no humana o la extraterrestre. Tenemos infinidad de documentación de tripulantes, de capacidad de maniobra de estos objetos, de las propias formas físicas de estos objetos, de sus velocidades, de lo que hacen y dejan de hacer cuando salen los cazas a por ellos o cuando se ven las pantallas de radar, cuando se les filma o se fotografía. Y todo esto solamente puede corresponder, repito, a una tecnología, a unas civilizaciones en plural que nos pueden llevar 1.000, 50.000 o 1.000.000 de años. Raro es el ufólogo, el investigador de ovnis, que en el fondo no pretenda encontrar un platillo volante. Realmente eso es, podemos decir, la ilusión de partida. Ilusión que es totalmente aceptable. Lo que ocurre es que tenemos que ser maduros. Y en todos estos años de investigación, lo que demuestran es que esa ilusión juvenil pues se va desmoronando. La realidad es cruda y es otra. OVNI no equivale a nau extraterrestre. Aquest és un binomi que va ser utilitzat molts anys enrere, quan els ufòlegs encara es planejaven com dimonis poder explicar aquesta estranya fenomenologia, i que ha casat com la més probable de les hipòtesis fins fa uns anys, en el que la fenomenologia ha canviat de tal manera, s'ha dimensionat tant cap a lo psíquic que a mesura que nosaltres avancem en les investigacions ens donem compte que probablement sigui la menys adequada per explicar-los. Un grup de persones que comparteixen la creença en la hipòtesi extraterrestre i l'interès pel fenomen ovni es reuneixen als afores de Jumilla, Múrcia, per intentar observar algun ovni a la nit. Si més no, és una trobada que els permet posar en comú les seves experiències. Quizá un testigo, cuando se acerca a un investigador, lo que va buscando es que le digan algo.
de lo que le ha pasado. Próspera Muñoz és una dona que diu que quan tenia 7 anys va establir contacte amb certs extraterrestres. La lectura d'un llibre, El gran enigma dels platillos volantes, de l'ufòleg Antoni Rivera, li va fer tornar el record. Totalmente asumido que nunca me moriré sin saber lo que es. Pero no sé todo lo que... Joaquín Fernández també declara haver viscut diverses abduccions o segrestos per part d'extraterrestres al llarg de la seva vida. Avui no hi ha hagut cap avistament, però els que encara no han vist mai cap ovni no perden l'esperança. Aquest és un estudi de personalitat fet a Joaquín Fernández. Avui és a la consulta del psicòleg. L'acompanya Josep Guijarro, que fa el seguiment del seu cas. El psicòleg no observa cap tret patològic en la personalitat de Joaquín. Una de les característiques dels suposats abduïts és l'amnèsia que els impedeix recordar l'experiència. Avui li practicaran una sessió d'hipnosi. Quiero que dirijas tu mirada interior hacia el centro de tu frente. Debes seguir pensando con todo tu poder mental. Estoy caminando por una serie de galerías. ¿Con quién más? Con mi amigo. ¿Es una persona como nosotros? No. No, pero lo conozco. Sí. ¿Cómo es? Camisa grande, ojo grande. L'humanoide abductor sol ser descrit com a macrocèfal, de baixa estatura, cap de pera i ulls grans i allargats sense pupila. Joaquín descriu en un dibuix el seu abductor i alhora amic. Té aquest aspecte en el record de Joaquín. A hores d'ara, les abduccions són el tema dominant entre els ufòlegs nord-americans. La hipnosis no valida nada. No es un elemento de validación porque solamente muestra aquello que el sujeto tiene en su mente. Recuerda muchas cosas, pero no olvidemos que todo lo que el sujeto tiene en su mente y en su memoria viene de muchas fuentes distintas. Sueños, fantasías lejanas a veces, experiencias reales, en fin, cosas que le han contado, cosas que ha leído, cosas que ha visto en televisión. Hay muchas fuentes que forman una amalgama, por así decir, de datos en la memoria, en el inconsciente, que en la experiencia hipnótica pueden destaparse. Tiene un nombre, y ese nombre lo sé. El nombre es Ramín, R-A-M-I-N. Las personas buscan ayuda y en tal caso la experiencia hipnótica, por ejemplo, tiene un valor terapéutico importante a menudo, ¿no? O yo, por lo menos como psicólogo clínico, tengo que plantearme ayudar a esa persona. Y en este sentido me interesa bastante menos la veracidad del relato que la experiencia emocional, que es algo por definición subjetivo de ese individuo, ¿no? Yo empecé a notar una serie de acontecimientos alrededor mío que no eran normales, una serie de alteraciones del sueño y demás, de alteraciones en mi dormitorio no eran normales, y a partir de ahí empecé a encontrarme pues bastante mal psicológicamente, incluso me rodeaba una fenomenología bastante extraña, de fundir bombillas, de darme la corriente, de alteraciones de campos electromagnéticos y demás. Me empecé a preocupar y estas hipnosis me sirvieron bastante, me tranquilicé bastante, me relajaron, me di cuenta en realidad de muchas cosas que yo no me había dado cuenta desde el principio. En mi caso en particular obtuvieron muestras de semen y de tejidos no te puedo decir exactamente, pero de semen seguro. Es la simbiosis de distintas razas para formar una nueva especie mejor dentro de cada raza, con pensamientos más nobles y con ideas más avanzadas. Esa fue lo que ellos me dijeron. Joaquín explica un primer contacte als 4 anys, el primer avistament de naus als 8. Des de molt petit es va interessar pels temes ovni i diu que ha pogut fer moltes fotografies dels seus presumptes avistaments perquè ha sentit una mena de premonició. Ell no se sent missatger de res i no és un cas excepcional. Este es el clásico platillo, o nave nodriza, mejor dicho, nave nodriza visto de canto.
Normalmente suele tener la forma de bulo. Normalmente se suele ver desde un plano así que lo ves como alargado, ¿no? Como si fuese un puro, pero claro, si ese puro lo coges y lo giras, lo ves de canto. Y aquí lo tenemos. Salvador Díez és un contactat. No. Diu que manté contactes amb extraterrestres de Ganimedes i que n'ha rebut a més poders especials. A Manacor, a Mallorca, practica la imposició de mans amb l'ànim d'obtenir sanacions. Entonces la energía que nos viene de arriba, la cual canalizo actuando como si fuese una simple tubería, entrará por su parte superior de la cabeza y recorrerá todo su cuerpo. Estos seres dijeron provenir de Ganímedes, una de las lunas de Júpiter donde no hay vida natural sino vida artificial, y que ellos han adaptado allí la vida. Entonces, nosotros naturalmente no sabíamos si esto era real hasta que no recibimos la invitación de parte de ellos, que fue a las pocas semanas, de ir al desierto y ver aparecer su nave. Sixto Paz és un contactat del Perú que predica per tot el món el missatge rebut d'Oxal i dels certs de Ganimedes des de l'any 74. L'11 de juny feia una conferència a Barcelona. Sixto va ser un dels fundadors de la missió Rama, ara dissolta, però que va generar grups per tot el món, sovint acusats de sectaris, que buscaven el camí del contacte. Yo trato de concientizar a la gente es que el mensaje extraterrestre es un mensaje positivo y de alternativa. Los extraterrestres han dicho de que el mundo se va a transformar, no se va a acabar. Que las profecías, todo cuanto ha sido anunciado, es una advertencia de lo que puede ocurrir si no hacemos nada para evitarlo. Era dia 11. Sixto va pujar a Montserrat a mitjanit, convidat per Juan Luis Grífol. La nit de l'11 de cada mes, des de fa 18 anys, Grífol puja a Montserrat, on diu que àngels que es manifesten en forma d'ovnis responen a les qüestions que ell planteja. Por ejemplo, si os parece bien, como el cielo está muy oscuro hoy, que se produzca un avistamiento ovni de varios palmos, horizontal, de izquierda a derecha y, bien, y lo más bajo posible que consideren ellos como factible. Incluso dejando una estela gaseosa fluorescente. Més de 300 persones eren a Montserrat aquella nit. Les hipòtesis per explicar el possible enigma dels ovnis eren clares per a alguns dels presents. Contactes amb certs de Ganimedes o àngels traçadors. La creença, la recerca d'una nova espiritualitat, la religiositat sobre la base de la fe en l'extraterrestre s'obrien camí a finals de mil·lenni. Però ni la presència de Sixto Paz i de Juan Luis Grífol va fer que es modifiqués el negre de la nit. Ni que cualquier persona realmente con la mejor buena voluntad puede llegar a establecer una experiencia de contacto. Toda persona, sin excepción, en mayor o menor grado, tiene una cierta necesidad de trascendentalidad. Esto es así. De ir, digamos, de sustentar algún tipo de fe. La fe, cree claro, no está contra la razón, sino que va más allá de la razón. Llega donde la razón no llega, todos necesitamos preguntarnos ciertas cosas que trascienden a los límites de lo conocido y de lo tangible, ¿no? Y este es el sentido, desde el punto de vista psicológico, dicho muy simple, de las religiones, en cualquiera de sus formas, que históricamente han existido también, según han cambiado los contextos culturales, de distinta manera. Més de 2 milions de llibres seus venuts per una sola editorial. 32 llibres publicats, 55 edicions del llibre més venut. Juan José Benítez, defensor de la hipòtesi extraterrestre que va viure experiències de contacte amb el grup Rama de Sixto Paz als anys 70, és ara l'escriptor europeu amb més obra publicada d'un gènere que es mou entre la investigació i la literatura fantàstica, i l'evidència més clara d'un mercat interessat en la creença extraterrestre en el fenomen ovni. Tenemos, creo yo, un grave peligro en estos momentos y es cambiar la creencia por la adoración a la ciencia. Probablemente el término medio siempre es lo adecuado. Es decir, las creencias no hay que fanatizarlas y la ciencia tampoco. Las dos tienen cosas buenas, pero ninguno debe irse a un extremo o al otro. En el tema ovni lo que importa es la información. Y cuando alguien tiene información, no puede dudar. Però el que es presenta com a informació en els llibres, les revistes especialitzades o els programes de televisió no sempre vol dir que sigui una informació ajustada a la realitat. El frau no és aliè al fenomen ovni, i al voltant del frau hi pot haver negocis milionaris. L'any passat, televisions de tot el món presentaven un document exclusiu pel qual havien pagat milions. Una suposada autòpsia a un presumpte alienígena que s'havia estavellat quan viatjava amb el seu platet volador a Roswell, als Estats Units, l'any 47. Javier Sierra, subdirector de la revista Más Allá, va consultar el parer d'especialistes, metges forenses militars i civils i tècnics en efectes especials, per dictaminar l'autenticitat del document. Estábamos tan convencidos de que era
de que era una muñecopsia, que no hemos insistido en el tema, ¿eh? Y luego otra cosa es que no tiene nada de grasa. Aparentemente no hay grasa, con, y eso es un cuerpo gordito, no es un cuerpo cadético. Y es el pellejillo de lo que parece piel, ¿no? Pero debajo no hay grasa. No creo que sea un extraterrestre, ni los que están actuando sean profesionales, ni el sitio sea un sitio profesional. El càmera escollit per l'exèrcit de l'aire per recollir el testimoni d'un fet excepcional no para de moure la càmera. I quan va al primer pla, no aconsegueix mai enfocar la imatge. Eso no tiene, vamos, ningún problema. Estamos hartos de ver películas de efectos especiales en donde vemos hasta cómo le cortan en vivo en la mano al tipo y vemos la mano luego en la... Entonces, yo creo que a ese nivel, ya te digo, en blanco y negro, es que en blanco y negro es muy fácil engañar. Si en color es fácil, en blanco y negro me parece facilísimo. Ara, Javier Sierra ha rebut en primícia imatges d'una segona autòpsia. La càmera està fixa, però amb tan poca llum que gairebé no es veu res. Tot i els fraus de les autòpsies, la polèmica de què va passar a Roswell continua i les revistes poden continuar amb el tema mes rere mes. El 1947 és l'any en què es va començar a parlar de platets volants. La Força Aèria dels Estats Units va dir que en va caure un a Roswell. Després ho va desmentir. I es va crear el mite més gran de la història de la ufologia. Ara hi ha una versió oficial que diu el que es volia amagar amb un platet volador als inicis de la Guerra Freda. El gobierno de los Estados Unidos, en concreto la Fuerza Aérea, publicaba hace muy poco tiempo este voluminoso trabajo de 800 páginas en las que trataba de explicar el caso Roswell con la excusa de que se trató de la caída de un globo sonda muy especial dentro de un proyecto ultrasecreto llamado Mogul. Un proyecto que, según este informe, lo que trataría es de colocar micrófonos en la alta atmósfera para espiar el ruido que provocarían las posibles explosiones nucleares de los rusos en Siberia y que marcarían el inicio de la carrera nuclear en el bloque socialista. El tema dels ovnis, el tema dels extraterrestres, està molt de moda. Però des del punt de vista científic no hi ha cap evidència acceptada de que això hagi succeït. Però ara s'enceta una nova era. La era de la busca de possibilitats de vida més enllà. Per respondre al gran misteri de l'univers, de si som sols o estem acompanyats. Com a bons científics hem d'estar oberts a qualsevol cosa nova, qualsevol possibilitat de que això sigui cert. De tota manera, a vegades es confon l'estar obert amb el creure obertament. La Terra ha deixat de ser per l'home el centre de l'univers. És un planeta que gira al voltant d'un estel dels milions d'estels d'una galàxia que es mou entre milions de galàxies. Solitud i probabilitat de conviure amb altres formes de vida. Hi ha astrònoms que calculen en 100.000 les probables civilitzacions amb les quals podríem compartir la Via Làctia. L'univers fa 15.000 milions d'anys que existeix, doncs el probable és que si n'hi ha d'altres, aquestes siguin una mica més avançats que nosaltres. L'home s'ha presentat a possibles receptors del seu missatge quan els primers ginys espacials han sortit fora del sistema solar. Una placa d'identitat de l'espècie i del planeta anava amb el Pioneer. I un disc d'or amb sons a la Terra acompanyava el Voyager en el seu recorregut. L'home ha enviat a l'espai senyals de ràdio codificats i està a l'espera de captar-ne d'origen no natural en el radiotelescopi d'Arecibo, a Puerto Rico, en un programa de recerca d'intel·ligència extraterrestre. Mai s'ha arribat a detectar una senyal que fos clarament, o sigui, sense error possible d'origen extraterrestre. És possible que hi hagués un instant del temps en el qual va començar el temps. Però també seria possible que l'univers fos etern i que el que anomenem el Big Bang fos un de molts bancs. Seria possible que l'expansió que veiem passi en molts llocs i en molts temps en un univers que continua de manera eterna. La velocitat de la llum és en el nostre univers un límit de velocitat insuperable. La constància de les lleis físiques fa que les distàncies de l'univers no semblin a l'abast de l'home. Però la teoria de la relativitat preveu l'existència de forats negres i els físics especulen amb túnels que podrien connectar punts de l'espai. La ciència i la ficció es barregen en la imaginació humana i, de moment,
només la imaginació pot respondre als interrogants que l'home de sempre s'ha formulat.